Una peça és d'aprenentatge i servei, que en aquest cas l'hem fet al Museu Picasso. Fa cosa d'una setmana ens van trucar d'aquí, del Museu Picasso, perquè una colla de lladres van falsificar una sèrie de quadres. Aleshores vam enviar un dels nostres millors agents, però ahir a la nit va desaparèixer. Encara no hem rebut cap missatge d'ell. La nostra activitat consta d'un joc de pistes que vam triar a les hores de classe, que es repartien durant diverses sales i els nens havien de resoldre aquestes pistes. Aquest joc de pistes constava en endevinar quins quadres havien sigut falsificats per uns lladres famosos. Per mi l'APS ha estat un projecte molt creatiu, ja que hem pogut donar les nostres idees i fer un joc de pistes, que és en aquest cas. I m'he sentit molt còmoda i està molt bé. Per mi aquesta experiència amb l'EPS ha sigut una cosa increïble, no me l'esperava per res del món. La veritat és que no només pel suport que ens han donat o pels dies que van venir aquí a fer les proves o el resultat final, és al final el que menys importa, sinó el treball que hem fet a classe, el companyerisme que hi ha hagut, com anaven sortint noves idees, com hem acabat fent el que hem acabat fent, el joc de pistes. La veritat és que estic molt content amb tot el global.